Aquest dijous en el Calderón es celebra el tercer festival valenciana, música en valencià en grups com Samitier, Senior i El Cor Brutal i Arthur Caravan. I en Arthur Caravan estem així, Arthur Caravan ha vingut a les instal·lacions del Pàgina 66 i bueno, tenim a Pau Aracil, benvingut. Bon dia. A Pau Miquel Soler i a Pablo González. Bon dia. En nosaltres, que són tres dels cinc components, s'ha quedat en casa Jordi Richard i Toni Blanes. Tenim problemes d'espai, també és de veres, bueno, anem a perdonar-li-ho. I bueno, pues, anem a estar en ells i després ens tocarà un tema per a que, bueno, per a que servisca de, un poquet de una cosa abans de poder veure el concert. I bé, jo tinc una mania sempre i és explicar qui són les persones que venen a Pàgina 66 abans de preguntar què van a fer o quina això. I bueno, pues, Pau, conta'ns un poquet, a veure. Qui sou Arthur Caravan? Bueno, com us va ocorrir aquesta història i què esteu fent? Doncs Arthur Caravan som cinc amics de tota la vida i bé, i vam prendre el nom de... Ens va costar trobar un nom per al grup, no? I bueno, la cosa va començar mig en broma, però remuntant-se als temps de la universitat, allí per València, doncs, bueno, els nostres amics, jo no estava, però bueno, van descobrir un personatge que era l'Arthur Craven, sense la A, el qual, doncs, bueno, fou un tarau del segle, principis del segle XX, era, doncs, un provocador, era, doncs, bueno, un penjat, no? I per les seues històries i aventures i tot el que feia, doncs, ens va fer molta gràcia, i està molt vinculat al corrent d'Adà, que és l'art absurd. Nosaltres, de certa manera, som personatges prou absurds. I, bueno, i vam connectar i, bueno, es vam apropiar del seu nom i li vam posar una per a que no fora igual, no? En honor també al tema de Duke Ellington, que és l'esta de l'esta. L'esta de l'esta. Un origen divertit, no? Sí, sí. I, bueno, i va començar mig en broma i al final s'ha quedat. I, bueno, estem molt contents. I, bueno, Pau Miquel Soler, aneu a presentar este disc en el concert d'Atles en Harmònic, el segon. Sí. Bueno, explica'ns un poquet què n'hi ha així dins, què n'hi ha... Bueno, una volta uns cantants, després et contaré qui són, fa molts anys, us preguntaré com és el vostre disc. En aquells moments eren de vinil, encara, tots, això no estava. I me'n diré Redonet, en un foradet, em vaig quedar poquet. Pues, però com és este disc, a banda de Redonet... Compartir les mateixes característiques, de ser redor i tal. Però bueno, és com és la vostra música també, no? Sí, és el fruit de, bueno, d'un any de treball, assajant i creant les cançons i tal, i és, bueno, és el nostre segon treball, un treball que hem volgut també fer-lo un poc distint al primer en el sentit de que reflectirà millor el que fem en directe, és un disc molt més elèctric i molt més matisos rockers, i que ens han ajudat a fer-lo la gent, no? Entre cometes, perquè hem fet allò del Verkami, de que bueno, ens ajudaven econòmicament, no daven recompenses, i l'hem fet a poc a poc i a gust, i ahí està el resultat. Demà ens centrarem bàsicament en aquestes cançons, que són les noves, bàsicament per això, però també hi haurà alguna de les antigues. Mm-hmm. I bueno, Pablo, jo ara preguntar-te, i com serà el concert? Ja Pau ens ho ha explicat un poquiu. Però jo m'ha quedat algo, no? En el que estàvem parlant, m'ha quedat saber, és difícil, ho vaig preguntar, és molt complicat. Bueno, com és la vostra música? Què és el que presenteu? Perquè la gent que no us coneix encara pues, us puga conèixer i visitar la vostra web i aquestes coses. Com és la nostra música? Pues realment nosaltres fem rock, pop rock, i el que fem és cantem en valencià, però les nostres influències són molt diverses, de música de tot el món i de moltes èpoques, realment. De fet, per això el festival de demà, que es diu Valenciana, ve un poc la idea per això, perquè cantem en valencià, però el nom de Valenciana ve en referència al nom d'americana, de la música americana, perquè és com que les nostres referències poden ser americanes o poden ser anglosaxones, a banda de que cantem en valencià, no cal que les referències siguin ni d'ací ni valencianes. En aquest concert, en quin lloc canteu, dels tres grups? En quin ordre? Sí, sí. No sabem encara l'ordre. No sabem res encara. Decidit, però bueno. Els primers no. I són prou cançons o com ho heu fet? Sí, al voltant de 45 minuts. Cada grup sobre 3 quarts d'hora. Sí. Val. Jo crec que com això, com estàvem dient antes, per avançar un poc aquest concert, jo me'n vaig, vos deixo així, traueu els instruments
I bueno, escolteu un poquiu. Sí, vinga. Vinga. I fes creixer històries d'un intens a venir. Aire entremig de la sort i el a caro na l'estança amb un suau a venir. Dintem l'ull de l'huracà deixant anar antics dimonis, sent el joc d'intensitats, no eres més que un testimoni fet. M'exaurir fins l'extrem de l'oblit o donant vent per ignorar els afans de l'ahir. Mantint en l'ull de l'huracà deixant anar antics dimonis, sent el joc d'intensitats, no eres més que un testimoni. I fes creixer històries